sé si es veu massa bé. Hola a tothom. M'esperaré una mica a veure si... Hola, Pilarín. M'esperaré una estoneta a veure si som uns quants més. M'he intentat posar així el sol, aprofitant que em feia, però crec que no us veuré massa bé i no sé si a mi se'm veu massa. Se'm sent bé per això? A veure... Bueno, ja som uns quants. D'entrada començaré a explicar una mica de què era això, vale? M'ho he apuntat tot per no oblidar-me de res, vale? Perquè hi ha forces coses. Estic participant al Festival de Contacontes dels Premis Pilarín Vallès i que són uns premis que estan organitzats per l'Obra Social Sant Joan de Déu, que és una institució que es dedica a la cura de les persones en situació de vulnerabilitat, tant persones grans com infants, persones sense llar, persones amb problemes de salut, i treballen la sensibilització i l'educació en valors a través de projectes com, per exemple, aquest. I bé, també participa, també està organitzat per l'Editorial Mediterrània, aquests premis. I bé, és la 17a edició. Després tot això ho tornaré a dir perquè suposo que hi haurà gent que s'incorporarà més tard, vale? Llavors un cop llegeixi el conte ho repetiré. Però bueno, aquesta és la 17a edició d'un certamen que té com a objectiu fomentar la lectura i apropar els llibres als infants i estimular la seva imaginació i reflexionar i treballar temàtiques al voltant dels valors. És per això que cada any treballen una temàtica diferent i la temàtica que s'ha escollit per aquest any, per aquesta edició, és la diversitat. Per tant, tots els contes rotllen envers això. I bé, s'han presentat 983 contes a aquesta edició, escrits de manera individual o col·lectiva per gairebé 7.000 infants de més de 200 escoles de tot Catalunya. I el conte que llegiré és un dels 20 guanyadors del Premi Pilarín Vallès de 2020 i que formarà part d'un llibre il·lustrat per la mateixa Pilarín, que cada any crea 20 il·lustracions inèdites, una per cada conte. I bé, això seria tot una mica. Crec que podem començar, no? Som uns quants. Pues el conte que... Em posaré les ulleres per llegir això, perquè és que a més també me l'he escrit a mà, així el tenia, perquè com era curtet, i perquè em va millor per llegir, estic ja una mica cansada de llegir en pantalles. Llavors, me l'he escrit. I bé, el conte que... Se'm sent bé? Em podeu dir si se'm sent bé? Espero que sí, perquè tinc això aquí obert. I, doncs el conte que a mi m'ha tocat es diu El cavall de les flors. I és el conte guanyador del Premi Pilarín Vallès en la categoria d'Educació Especial. El pseudònim és Les Flors del Prat, el pseudònim que han utilitzat per escriure'l, i els autors són uns alumnes de quart de primària de l'escola Sol Cunit de Cunit. I si em deixeu 10 segons, tancaré aquí perquè crec que se sent al carrer. És que visc a un carrer una mica freqüentat. Doncs això. Això serà El cavall de les flors, per vosaltres. Hi havia una vegada un cavall anomenat Florín, que era diferent dels altres cavalls. Li agradava molt menjar flors del prat on vivia, i per això li van sortir unes flors al seu llom. El ramader que en tenia cura, quan va veure que el Florín, amb les flors, es va espantar i va portar-lo a viure a un altre lloc, allunyat del prat on pastoraven tots els altres animals. Van passar molts dies i el cavall de les flors es va fer gran, però sempre estava trist, perquè volia marxar al prat on van néixer per trobar amics, per jugar, menjar, saltar i córrer amb els altres cavalls. El Florín havia intentat fugir d'allí moltes vegades, però no ho va aconseguir, perquè al prat hi vivien unes abelles que cada vegada que el veien moure's, el picaven, i aleshores es quedava quiet com una estàtua durant unes hores. El Florín va intentar escapar de moltes maneres. Un dia va fugir de nit mentre les abelles dormien, però les vigilants el van descobrir. Un altre dia va trencar el rusc amb un pal, però de seguida en van fer un altre. Com que no trobava la manera d'escapar, va passar molt de temps, fins que un dia, que estava molt trist, va renillar tan fort, de pena, tan fort havia renillat, que la fada de les flors, que vivia a prop d'allí, es va quedar molt trista i va començar a buscar el cavall. Quan la fada va trobar-lo, li va demanar per què estava trist.
i un cop el va escoltar va prometre ajudar-lo a fugir d'aquell prat. Perdoneu, estic una mica... Després de pensar una estona, la fada va començar a cantar una cançó tan bonica que totes les abelles es van adormir al rusc. Per fi, el Florín va poder escapar i va marxar galopant feliç cap al prat on vivien tots els altres animals. Quan els altres cavalls el van veure arribar, van quedar una mica sorpresos de veure un cavall amb flors al llum i van tenir por d'ell i es van allunyar. No volien menjar, ni saltar, ni trotar al seu costat. Una altra vegada, el Florín tornava a estar trist i sol perquè pensava que no l'estimaven. Anaven passant els mesos i el Florín continuava sol, mentre els altres animals el miraven de lluny i sense acostar-s'hi. De mica en mica, els altres animals van començar a sentir curiositat per saber qui era aquell cavall tan especial amb flors al llom. Van veure que el Florín era molt semblant als altres i que feia les mateixes coses. Així van deixar de tenir por, perquè no els feia cap mal, fins que un dia es van apropar per jugar i menjar tots junts. El Florín va tornar a estar content perquè ja tenia amics i sentia que els altres animals l'estimaven. Per fi, el cavall de les flors va viure feliç al prat durant molts i